Bueno, bàsicament el que hem fet és una iniciativa de Sagunto Ren Institut, que és l'associació cultural que està fent tot el... Sagunto Ren Institut, que és una associació cultural que ha obtingut una subvenció de la Conselleria de Cultura per fer unes activitats itinerants al voltant del tema de Jaume I i la Corona d'Aragó. Les activitats es fan a Alacant, perdó, a Cira, que és on comença, a Alacant i a Castelló. L'activitat consisteix en un concert de música medieval, que va ser el concert d'ahir, una exposició itinerant, és una exposició petita, perquè la idea nostra és que això puga col·locar-se en qualsevol ajuntament de la Comunitat Valenciana, és a dir, que no tinga problemes d'espai i que puga tindre aquesta itinerància. I unes taules rodones que es faran al mes de setembre, en les tres ciutats. Les tres ciutats? Que són Alcira, Alacant i Castelló. La idea, bàsicament, que la gent conega la figura de Jaume I. És l'objectiu principal del... I això està lligat a un projecte que estan portant les agències de viatges, que és començar a moure l'itinerari cultural europeu al voltant de Jaume I i la Corona d'Aragó. L'itinerari? Cultural europeu, que això implicaria tot el que hi ha de Jaume I i la Corona d'Aragó. Estem parlant de lo que arranca, no?, a partir de Jaume I, tant a Espanya, perquè hi ha molts llocs, moltes comunitats implicades, com a França i a Itàlia inicialment. Després, si volem tirar, podem tirar fins a Grècia, no? Però, bàsicament, un itinerari cultural necessita tres països, i els tres països estan perfectament